Al vídeo d'avui parlaré de la importància d'un bitllet de tren, de la importància de que la gent pagui el bitllet, de que la gent no es coli al tren, etc. Primer de tot, mirarem des d'on ho escric, això. Hi ha tres grans ideologies al món occidental. L'economicisme, a nivell pràctic en direm el liberalisme econòmic, que és la versió que tenim ara. L'igualitarisme, a nivell pràctic en direm el socialisme, tot i que hi ha altres tipus d'igualitarisme. I el moralisme, que en direm conservadorisme, tot i que hi ha moralisme no conservador. Per exemple, el senyor Wilberforce va aconseguir l'abolició de l'esclavatge a l'Imperi Britànic des del moralisme no conservador, sinó revolucionari. Però avui en dia en direm conservadorisme del moralisme per fer-ho senzill. Poso noms pràctics perquè sigui fàcil d'entendre. De totes les ideologies es poden aprendre lliçons. I com vaig dir en el meu vídeo dreta o esquerra, cal ser agnòstic i no casar-se completament amb cap ideologia. No s'han de tractar com equips de futbol, sinó que de totes se'n pot extreure veritat i així s'ha de fer. Quan una societat és estable i homogènia, quan la política de fons està resolta, la part moralista perd pes i la batalla és la que hem conegut al llarg de la nostra vida, de l'autonomia, que és entre el liberalisme econòmic i el socialisme. I bàsicament es tracta de discutir sobre quin percentatge del PIB ha de ser gastat per l'Estat i quant d'aquest percentatge del PIB ha de ser gastat pel públic. Les dues són dues ideologies materialistes. Tenen dues maneres i teories diferents d'entendre quina és la millor manera d'obtenir el benestar material. Però hi ha una tercera ideologia, que és el moralisme, el conservadorisme, per ser pràctics, que tracta de coses més fonamentals, més bàsiques, del comportament de les persones, de temes civilitzacionals. Ningú es parteix la cara per un percentatge més o menys gran del PIB gastat per l'Estat. Ningú es parteix la cara per petits detalls sobre política, sobre el dret de vaga i coses menors com són els detalls que actualment hi ha entre la dreta i l'esquerra. D'acord? Un es parteix la cara per coses bàsiques i per coses essencials que considera bàsiques en la vida i que són la base de la política més pura, més purament política. Un es parteix la cara si creu que un nadó té ànima i en aquesta clínica l'estan matant, com als Estats Units, d'acord? Que es barallen per això, físicament. Un es parteix la cara si creu que el musulmà és un invasor o si creu que no s'ha de poder vendre alcohol perquè és haram. La gent es parteix la cara per coses fonamentals, civilitzatòries. I aquí és on apareix la política més pura, que és aquesta, la moralista. Quan una societat no té el consens en el marc moral, el moralisme guanya protagonista, perquè és lògic. Això és el que està passant ara mateix. El liberalisme pot ser favorable a obrir fronteres, però llavors et trobes comportaments que no t'esperaves perquè parties d'un marc moral estable que presumia un cert comportament per part de la gent. Bé, doncs, ara que el moralisme està en boga, us faré un argument conservador o moralista. Això no vol dir que jo sigui 100% moralista, sinó que, com he dit, has d'anar agafant veritat des de els tres tipus, les tres grans ideologies sense prejudicis d'on te vingui. L'argument és aquest. L'Estat hauria de posar un esforç desproporcionadament alt a assegurar-se que tothom paga el bitllet de tren, que no tira papers a terra a les andanes o als llocs públics, que no fa festa a les platges amb música alta, etc. Hauria de posar un esforç desproporcionadament alt, l'Estat, en mantenir la civilitat pública. Tot i que Catalunya és un lloc amb molts problemes grossos, més grossos en quant a crim i tal, una part important i significativa de recursos s'hauria de dedicar a mantenir un estàndard de pulcritud en llocs públics
i, important, de propietat de l'Estat. Anem a veure per què. Quan tu tens una societat gens homogènia, perquè hi ha molta immigració, perquè hi ha un flux de turisme constant, el que tens és una part molt significativa de la població que està en el procés de descobrir quines són les línies vermelles i l'estàndard moral del lloc nou que desconeix. De la mateixa manera que un nen petit fa el mateix, anar provant quins són els límits fins a trobar-se'ls, de la mateixa manera que la crueltat no és posar aquests límits o estirar orelles, a vegades, com faig jo, sinó que la crueltat està en que aquests límits siguin arbitraris en lloc de ser coherents, que és el que han de ser. Quan una persona entra en una societat d'un lloc que no coneix, en part entrarà en un procés de descobriment de quins són els límits i de quina és la catadura del comportament acceptable en aquell lloc. Quan tu estàs en una societat nova i estàs intentant descobrir el nivell moral de la societat, allò que se't permetrà fer o no, prens aquest to moral de l'autoritat. I és per això que parlo de serveis públics, perquè el contacte més immediat d'una persona nova, i no només nova, que té amb l'Estat, no és ni la policia, ni l'oficina de correus, ni enlloc. És el transport públic. El transport públic és el contacte més prevalent i més comú que tenim amb l'Estat. Un anglès a la Costa Brava està més desinhibit que a casa seva, perquè està de vacances també, però perquè no coneix l'estàndard moral de la societat en la que es troba en aquell moment. Si pensa que és una república bananera, es comportarà com a tal. I aquí entra la importància dels serveis públics proporcionats per l'Estat, perquè ens trobem en una situació del vidre trencat. La teoria del vidre trencat, no la paràbola de la finestra trencada de Bastiat, que il·lustrava que la gent confon el moviment econòmic amb la riquesa, sinó la teoria del vidre trencat és aquella que diu que el comportament moral dels simis homo sapiens serà radicalment diferent si allà on està té l'aparença d'un lloc amb altes exigències morals o si no la té. De que si en un barri hi ha una casa abandonada i està perfectament mantinguda, la gent es comportarà. Però a la que si hi ha un vidre trencat i no es repara, no tardarà en haver-hi un altre i un altre i un altre i no res, aquella casa estarà ocupada. La mateixa gent es comporta diferent segons l'entorn. La mateixa gent es comportarà diferent a la Renfe i als ferrocarrils. Si tu li preguntes a un liberal si és important que una persona salti el torniquet i no pagui el bitllet, et farà un càlcul sobre el que costaria controlar les estacions i si el cost d'haver perdut aquest bitllet, et farà un càlcul econòmic. Si li preguntes a un socialista, especialment els moderns, segurament et dirà que si no ha pagat és perquè és pobre i no passa res de que no hagi pagat. Els socialistes d'abans sabien defensar més el que era públic. Els socialistes moderns estan una mica perduts. L'argument que fa el moralista no és si el cost d'una persona que se salta el tren és fatal per a l'economia del transport públic o si un paper a terra pot causar algun dany objectiu d'algun tipus. Marcar el to moral de la societat té un número d'externalitats i de dividends que van molt més enllà de si l'estació de tren està neta o si està bruta o si algú posa els peus al seient. I la prova d'això és que això s'ha fet amb anterioritat. I fins i tot hi ha un país europeu conegut, ja una mica anacrònicament, però conegut per la seva polidesa i les bones maneres, com és el Regne Unit. I que no ho és perquè la seva població sigui especialment donada a la gentilesa, sinó perquè aquesta és la moral que les classes dirigents victorianes van imposar a la població en el seu moment. Aló. Aquesta foto que veieu és una foto dels primers bobbies, la policia de Londres. Si no heu llegit Dickens, doncs feu, i si ho heu llegit sabreu que els baixos fons de Londres eren un femer de crim i de misèria. De fet, jo tinc aquest llibre que m'agrada molt, que es diu London Characters and Crooks, que
detalla molts casos d'aquests. Doncs els primers bobis anaven un bombarret de copa alt, com els Mossos de Gala, desarmats, i normalment triaven gent molt alta i el seu comportament era molt cavallerós, molt de gentilhome. Evidentment, agafar els criminals és important, i aquest és l'objectiu materialista de resultats. Però el que era molt important en la societat victoriana era marcar el to moral del que s'esperava que l'autoritat britànica havia de transmetre cap a la població. Això també va pels Mossos. D'acord? Com tractes amb el públic? Agafar el lladre redueix el crim a curt termini i s'ha de fer. Canviar l'estàndard de comportament d'una societat, allò que com s'espera que la gent es comporti, canvia la propensió al crim a existir a llarg termini. La polidèsia i les bones maneres britàniques van ser creades per l'Estat. I això va tenir dividends. En el llibre Families Without Fathers, de David Popenoe, que he llegit per aquest canal i que si no ha sortit ja sortirà més endavant, diu que l'augment del nivell de vida de la societat anglosaxona va augmentar ja abans una mica abans de la industrialització, degut a canvis de caràcter i comportament, i que aquesta industrialització va ser possible en part degut a aquests. En part. Sense el carbó no hauria existit, però en part. Us adjunto un documental de com era la policia britànica, no de com era la policia britànica en aquest punt àlgid de la civilitat, sinó de com es volia que es percebés que era. D'acord? Per tant, no es tracta de com realment era, sinó del to moral que es volia marcar. Només s'ha anat a pitjor des d'aquell moment. Si el Titanic s'enfonsés avui dia, veuríem si les dones i els nens anirien primer. Potser no. Segons com actues i com et comportes en un lloc, la gent es comportarà amb tu. Si l'Estat marca un to moral alt, la gent s'acaba comportant d'aquella manera en públic. Almenys els que estan asseguts al tren, o sigui, els que estan en la seva propietat. És la teoria de la finestra trencada. Tu has de marcar el to. Un exemple, per exemple. Una decepció que em vaig endur jo és quan l'escola catalanista on van els meus fills va enviar una comunicació a la meva dona en castellà, perquè és estrangera. A part de que la meva dona parla molt millor el català que el castellà, és una oportunitat perduda de marcar el to. Si la carta l'entenen o no, és un problema material menor. Agafes el mòbil i el Google Translate te la tradueix en viu. D'acord? T'ho fa en xinès, si vols. Tu has de marcar el to. I l'argument moralista és important perquè la moral és la base de la política. Això és notablement absent en els polítics catalans. Per això jo sempre dic que un alcalde de qualsevol poblet perdut de França té més sentit d'estat que qualsevol conseller o president de la Generalitat. Potser està governant un foyer paisan i 4 cabres, però certes coses no les farà. L'administració és capaç de marcar el to moral i és irresponsabilitat no fer-ho amb un percentatge de la població tan gran que està buscant els límits del comportament i que adoptarà el comportament esperat que tu marquis. L'estat moral actualment és tan baix que el primer dia que li toquis l'espatlla a un quillo en el tren i li diguis que ha de treure els peus del seient o que ha de baixar la música dels seus cascos, fliparà. No sabrà ni què li demanes, perquè no està ni esperat. El segon dia et muntarà un Cristo i has d'estar preparat per fotre'l fora del tren. En 3 mesos, la Renfe serà com els ferrocates. I no és un tema de costos. Agafeu tots aquests agents cívics, que essencialment es tracta de donar feina a la gent i de fer això, i poseu-los a cada vagó de metro a evitar la síndrome de la finestra trencada i a marcar i establir quin és el nivell de comportament moral esperat. I amb el temps i una canya la gent s'hi acabarà comportant i adaptant.
The beatings will continue until morale improves. Fins la propera.